El Solsonès és la comarca amb més oferta d'allotjaments rurals de Catalunya. Així es conclou en l'informe sobre el turisme rural a la demarcació de Lleida 2002-2022, elaborat per la Càtedra de Turisme d'Interior i de Muntanya de la Universitat de Lleida. A banda del Solsonès, les comarques que estan al capdavant d'aquesta oferta turística són el Pallars Sobirà i l'Alt Urgell. L'oferta d'allotjaments de turisme rural a la demarcació de Lleida ha crescut en els darrers 20 anys un 124% en nombre d'establiments i un 117% pel que fa a l'oferta de places. En els darrers 20 anys, l'oferta ha passat de 272 establiments i 2.044 places a 507 establiments i 3.555 places. Les comarques de muntanya concentren el 74% dels establiments i el 70,3% de les places de turisme rural. En general, l'estudi mostra un boom del turisme rural entre els anys 2002 i 2009, quan el nombre d'establiments i places pràcticament es van doblar. Aquest creixement es va produir principalment a les comarques del Pirineu, si bé, paradoxalment, algunes de les comarques que van ser pioneres en turisme rural, principalment la Vall d'Aran, van entrar posteriorment en una fase d'estancament. L'Aran, que és on s'ha produït en els últims anys un boom dels habitatges d'ús turístics, aquest ha frenat possiblement no, les expectatives de desenvolupament del turisme rural. No? I, per exemple, en quan si parlem a xifres, l'Aran, del 2002 al 2020, sols ha augmentat en un establiment de turisme rural. El públic allotjat en els establiments de turisme rural a la demarcació de Lleida ha estat dominat pels turistes nacionals, que representen al voltant del 90% dels viatgers i les pernotacions. L'arribada de turistes estrangers en aquest tipus d'establiment ha estat mínima i l'estudi planteja com un repte augmentar-ne la presència.